Durant aquesta solejada diada de Sant Jordi, l'equip de Ràdio Estel i Catalunya Cristiana s'ha volgut sumar a les diferents iniciatives i activitats organitzades per l'Església a la ciutat de Barcelona. És per això que des de les 7 del dematí i fins a 2:45 de la tarda s'ha instal·lat a la plaça Nova, just davant la seu de Càritas Diocesana, un estand per celebrar d'una manera molt especial aquesta data. Fa molts anys que Ràdio Estel surt al carrer per celebrar aquesta diada de Sant Jordi, però sí que és veritat que aquest any és el primer que estem davant de Càritas. Ens han ajudat molt tant des de Càritas com des del Bisbat perquè aquest any puguem estar aquí davant a la plaça de la Catedral, que és un lloc que ens agrada molt com a centre de Barcelona per celebrar aquesta diada. El matí ha comptat amb un programa especial emès en directe, Fórmula Estel, amb la participació del cardenal Martínez Sistac i el director de Catalunya Cristiana i Ràdio Estel, mossèn Jaume Aymar. Durant la jornada, aquesta parada rebrà la visita de personalitats del món de la cultura, la societat i la política catalana. Bàsicament, avui el que farem és una programació especial on hi ha sobretot entrevistes. Ha vingut el senyor cardenal, ha vingut l'expresident del Parlament, el senyor Rigol, venen escriptors, gent vinculada a l'emissora que normalment fan programa, però avui surten al carrer i venen aquí. O sigui que és un dia com molt especial, dedicat al llibre, dedicat a la cultura i dedicat a tot el que és el Sant Jordi. En definitiva, una jornada de celebració i germanor en què l'Església ha estat més a prop dels feligresos i del poble que mai.